Un curs de milagres és un llibre dictat, canalitzat. Helen Schucman, la persona que va escriure el llibre, diu que la veu que li va parlar es va identificar com a Jesús. Jesús, al curs, ens parla en primera persona. Insisteix que el veiéssim com un germà, perquè és el que és i és igual a nosaltres. És més gran i ens acompanya en aquesta experiència perquè ell va fer el procés abans. No creure en ell o no ressonar en ell no ens impedeix que poguéssim aplicar les ensenyances del llibre. Afirma que el seu missatge no és per a un col·lectiu en concret, sinó que és per a tota la humanitat. Ens diu que per un germà no hem de sentir reverència ni ens hem d'agenollar davant d'ell, perquè som iguals, simplement que es mereix més respecte per la seva major experiència i sabidoria. Ens permet arribar fàcilment al Pare, perquè al ser més gran i haver fet el camí abans, pot ser el mitjancer entre nosaltres i ell. Per això sempre li demanem guia. Al capítol 5 ens diu: el nom de Jesús és el nom d'un que, sent home, va veure la cara del Crist en tots els seus germans i va recordar Déu. Recordem que vam dir que el Crist som tots. L'home era una il·lusió, ja que semblava ser un ser separat que caminava pel seu compte dins d'un cos que aparentment el mantenia separat del seu ser. Jesús segueix sent un salvador perquè va veure el que era fals i no ho va acceptar com a veritat. I ens aclareix: allà on poseu, molts són los cridats, però pocs els escollits. Hauria de dir: tots són cridats, però tan sols alguns pocs trien escoltar. Al capítol 12 ens diu: jo sóc la manifestació de l'Esperit Sant, i quan em vegis serà perquè l'has convidat a ell. Recordem que vam dir en un altre vídeo que l'Esperit Sant era el pont entre Déu i el Crist. Jesús i Esperit Sant són sinònims. Les paraules que fem servir no són importants. El que sí que és important és que sapiguéssim donar a cada paraula el concepte o el significat que el curs li dona, per no caure en interpretacions equivocades que ens puguen tirar cap atràs de la pràctica del curs.